nova instal·la els seus sensors sense cables a una planta química del Japó. L'empresa catalana AE Innova, especialitzada en solucions destinades a la indústria 4.0, s'ha introduït al mercat japonès amb la instal·lació dels seus sensors autònoms sense cables per al manteniment de maquinària industrial en una planta química. La companyia de Terrassa ha arribat a un acord amb CBC Group per proveir-la d'una desena de dispositius que no tenen bateria i funcionen aprofitant l'escalfor de l'entorn industrial. El dispositiu desenvolupat per AE Innova s'instal·larà a les noves màquines rotatives, bombes i compressors d'una de les plantes químiques de CBC Group al Japó, un conglomerat empresarial que reuneix negocis en sectors com la química, l'electrònica, l'automoció o la salut. Aquests sensors monitoren les vibracions de la màquina i permeten fer un manteniment predictiu alertant de quan es produirà la fallada per tal d'evitar els riscos i costos que suposaria aturar el procés productiu. La Viquipèdia en català entre les 10 millors edicions del món. La Viquipèdia en català ha passat a formar part del rànquing de les 10 millors llengües del món amb 10.000 articles imprescindibles. La llista recull les versions lingüístiques de l'enciclopèdia que inclouen en el seu catàleg les entrades que considera més importants i necessàries. En la darrera actualització, que es du a terme de manera mensual per a les 310 llengües del món que disposen d'una versió lingüística de Viquipèdia, el català ha superat idiomes de pes com l'àrab, el portuguès, el coreà o l'hebreu per situar-se amb 75,83 punts del 100 que atorga aquest rànquing, a partir de paràmetres com la manca o presència d'aquests articles en una llengua concreta o la seva extensió de caràcters. De fet, la comunitat de voluntaris catalanoparlants s'ha quedat a només mig punt dels italians i en els pròxims mesos aspiren, si continuen amb l'actual tendència de creixement, molt superior als idiomes que tenen per davant, a aproximar-se a les tres llengües que encapçalen la llista: l'anglès, el serbi i el castellà. El cable submarí més llarg del món ancora a Sant Adrià del Besòs. El cable submarí de fibra òptica construït pel consorci 2Àfrica, del qual forma part Meta, ha ancorat aquest dimarts a la Barcelona Cable Landing Station, gestionada per AFRX Telecom a Sant Adrià del Besòs. Un cop completat el seu desplegament, es preveu que tingui 45.000 quilòmetres, el més llarg desplegat al món fins al moment. Aquesta longitud li permetrà enllaçar l'Àfrica, l'Àsia i Europa i oferir connectivitat internacional a aproximadament 3.000 milions de persones, que representen el 36% de la població mundial. L'operació l'ha liderat AFRX Telecom, que ha invertit 10 milions d'euros per construir l'estació de cables submarins de Sant Adrià del Besòs, que es va inaugurar el passat 13 d'octubre. El seu conseller delegat, Norman Albi, ha valorat la proximitat a la infraestructura amb la capital catalana. L'elecció d'aquest emplaçament és una mostra dels avantatges competitius de Barcelona com a punt d'aterratge clau en el Mediterrani. El recinte de Sant Adrià acollirà fins a 8 cables de fibra òptica submarina que permetran enllaçar connexions procedents de l'Àsia, l'Àfrica i el Mediterrani amb els Estats Units. Editar els textos de Twitter. Twitter ha anunciat que actualment està treballant per implementar l'opció d'editar tuits en els pròxims mesos. Aquesta característica, una de les més demandades per un sector de la comunitat, es testejarà inicialment amb els usuaris de Twitter Blue, com ja es va anunciar amb el llançament de la subscripció de pagament, per tal de determinar quins aspectes funcionen i quins no. Aquesta notícia ha arribat dies després de conèixer que el multimilionari Elon Musk s'ha convertit en l'accionista principal de l'empresa, però la corporació assegura que és un afegit que han estat dissenyant almenys des de 2021. Inicialment, la xarxa social preveia que aquesta opció estigués limitada als subscriptors de pagament i als 30 segons posteriors a la publicació d'un tuit o d'un fil. Però segons han anunciat a través del seu compte oficial, la nova visió de la companyia permetrà l'edició de publicacions recents. La incorporació de la possibilitat de modificar publicacions és una opció que ha estat demandada per molta gent des de fa anys, però també un objecte de debat en una xarxa social que viu del moment i de l'espontaneïtat.
alguns usuaris temen que s'empli aquesta nova característica per amagar comentaris lesius, per exemple.